Cada cop més hi ha persones que s'inclinen per l'alimentació, la dieta, la cuina vegetariana. Avui en parlarem aquí a la nit del savi, si és saludable, si en fa falta més complements, on la podem trobar i sobretot també parlarem dels productes ecològics, que són i si els trobem molt de proximitat aquí al Vallès. Com ho tenim tot preparat? Doncs comencem. La cuina vegetariana cada cop té més adeptes en aquells que rebutgen els aliments provinents d'animals. És adequada si es programa correctament, de manera que aporti tots els nutrients necessaris al nostre organisme, especialment les proteïnes, les més complicades a l'hora de seguir aquest tipus de règim. Les principals raons per les quals s'opta per una dieta vegetariana són el benestar i respecte pels animals, la preocupació pel medi ambient, per l'impacte ambiental que suposa la producció de carn, també per qüestions ètiques, les prescripcions religioses o consideracions sobre la salut. Avui segur que en aquest programa intentarem llevar-nos els dits i sobretot tenir força informació sobre el món del vegetarià. Ens acompanya l'Anna Gispert, que és dietista nutricionista de Salut i Més del Consorci Sanitari de Terrassa. L'Antònia Paredes és una persona que ja porta més de 22 anys dedicant-se a aquesta alimentació vegetariana. I el Joan Sala, que és cuiner, director dels restaurants Niu del Mussol i el Lòssum de Sant Quirze del Vallès. Ha treballat al Bulli amb el Ferran Adrià i fins i tot ha anat al Japó al costat de la Carme Rosgalleda. Ens explicarà uns panets que ha portat de calçots. Aviam d'on han sortit aquests calçots i aviam a quina cuina han anat a parar. Avui ens acompanyen del públic, que com sempre la segona part ens explicaran, tallers de mandales. Què són els mandales? Doncs ens ho explicaran i fins i tot ens poden donar algun consell d'on podem anar a aprendre aquests tallers. Anna, per començar, és important que puguem saber què significa ser vegetarià, perquè estem en una època que sentim a parlar cada vegada més gent que s'està fent vegetarià, que hi ha restaurants, dietes... Però què és ser vegetarià? En què consisteix? Jo penso que és una decisió vital, molt meditada i conscient d'una persona, doncs per decidir deixar de consumir productes càrnics i a vegades algun dels seus derivats, bueno, els seus derivats, com una persona vegana. Perquè és cert que hi ha una mica de confusió, a vegades quan diem vas al bar, dona'm un entrepà vegetarià, hi ha tonyina i pollastre, això no és. Això no és. I ara anem bé, no? Correcte. Llavors és això, és les motivacions en general són més a nivell de... Bueno, per consciència dels animals, medi ambient, que no pas de salut. Tot i que sabem que a nivell de salut hi ha molts beneficis. Sí, ens ho explicaràs. Però queda clar, el vegetarià és el que no consumeix carn ni productes animals. Carn, peix... Però tenim tres línies, no? Tres línies de vegetarians. Ens ho expliques? Correcte, hi ha diversos. Aviam, hi ha l'ovolacto vegetarià, que jo crec que és el que hi ha més... Ens ho pots repetir més lent, perquè tu ho saps molt bé, però potser aquesta paraula, digue'm... Ovolacto vegetarià. Què vol dir? Que consumeixen ous i làctics. D'acord. Però carn i peix, res, fora. Res de res. Ni carn, ni peix, ni marisc. O sigui, vegetarians, però es permeten l'ou... I els làctics. I els làctics, la llet, formatges, tot això. Correcte. Llavors també podem trobar lacto-vegetarià o ovo-vegetarià, que faci una de les dues coses. Clar. Llavors hi ha els vegans, que serien els vegetarians estrictes. Més estrictes, no? Correcte. Que llavors jo crec que ja comporta com un estil de vida, ja no és només... Una filosofia. Sí, és una filosofia, perquè entra en joc, roba... Bé, moltes més coses. Sí. Fins i tot cal dir que els vegans, qualsevol producte que vingui dels animals, com fins i tot pot ser la mel. La mel. La mel, no volen ni la mel. Hi ha els apivegetarians. Clar. Hi ha moltes famílies, no? Hi ha moltes branques i cada vegada ho trobarem més. El que és important és, suposo que és el respecte per al medi ambient, per als animals. Correcte, la sostenibilitat. Això està més que comprovat. De fet, jo penso... Clar, jo no soc vegetariana, tot i que en consulta treballo amb molts vegetarians. Sí. I no soc vegetariana perquè les meves motivacions són més de salut. Clar. Però tinc setmanes que puc ser vegetariana. Clar. I moltes vegades, i el Joan ens ho explicarà, que et ve de gust menjar-te un plat que és vegetarià. Correcte, jo avui he dinat un plat vegetarià. Quin és? Avui he dinat una crema amb el Martí. Amb el Martí, ja. Una crema de carbassa i una crep que portava bolets amb bròquil, ceba i no sé quines verduretes més. Avui has fet dieta vegetariana. Sí, avui sí, perquè a més al matí tampoc no he menjat res de carn. Ja dic, més vegetarià. Llavors, jo admiro les persones que ho són, perquè en el fons penso que és una reivindicació tant política com social, també. Bé, això ens ho pot dir l'Antònia. Antònia, 22 anys. 22 anys sent vegetariana. Com va començar? Perquè ara sembla més que està com una moda, o sembla que cada vegada hi ha més persones, però fa 22 anys...
Parlant clar, no era una mica estranys, una mica sí. Rars els vegetarians? Sí, de fet, sempre et miraven com si, oi, aquesta és la rareta, no? La rareta, no? La rareta. Quina però... va ser les teves motivacions per fer-te vegetariana? Bé, l'Anna també ho ha comentat. Sí. Jo principalment és per al respecte als animals, vale? Perquè penso que els animals tenen i senten igual sí. que tots nosaltres. Que tots nosaltres. Tenen sí. sentiments... senten tristesa, senten alegria, senten el dolor, tenen por. Vull dir, llavors, algú que té sentiments, doncs jo personalment, com a opció personal, no m'ho vull menjar. Clar, vull dir, clar, clar. Sí, la teva raó principal motiu. En aquest cas va ser em faig vegetariana per al respecte als animals. Per respecte als animals va ser la principal. També per, que ho hem comentat abans, sí. també per la... per la crueltat de la indústria alimentària envers els animals, les matances que hi ha a nivell mundial d'animals. Sí. És algo que em dol. Et dol. I després també per la salut, perquè clar. A part dels animals, que per mi és importantíssim, i el medi ambient també, vull dir, doncs també per la salut, perquè està comprovat que... els vegetarians tenim moltes menys possibilitats sí. de patir malalties, per exemple, com la hipertensió, el colesterol, la diabetis, inclús el càncer. Vull dir que, llavors, aquestes són les meves motivacions, principalment. Principalment són de pes, eh? Perdona que t'ho digui, però són de pes, no sí. són qualsevol. Eh? Sí. El que deia una mica l'Antònia, és un patró també saludable, també. Molt. Mira, sabem, per exemple, que té canvis positius en quant a la microbiota... intestinal, la flora intestinal. Sí. Flora, sí. més que flora, li hauríem de dir fauna. Fauna, sí. Home, ja tenim més bitxos dintre que cèl·lules. Clar, sí. Sí. Llavors, tenim millores per aquí. Millora, per exemple, la sensibilitat a la insulina. Ara que estem en un moment, a nivell de salut, que tenim molts problemes de persones prediabètiques i la cosa va cap amunt, doncs milloren els nivells d'insulina, millora el perfil lipídic, millora la tensió arterial, lògicament, però simplement també perquè és un patró alimentari que porta menys sal, menys sucre, menys greixos, poc saludables, és lògic. I més coses, se m'escaparan. Bueno, però després en parlarem, tranquil·la, no acabem el programa, que estem començant. Joan, tu portes anys a la cuina, tu vas començar amb els teus pares, abans han dit, Ferran Adrià, te'n vas anar al Japó, 23 anys, a descobrir, a conèixer. A tu, parlant clar, què és el que et motiva de la cuina? La creació, la imaginació, tot plegat? Sí, vaja, el més important és no tancar cap porta, no?, en aquesta vida, perquè és allò... potser al principi sempre ets un pèl reaci i hi ha diferents, com hem parlat, de diferents canals, no? Però bueno, també l'augment de productes, a tendes especialitzades, a més n'hi ha de molt, que jo no m'ho hagués esperat mai que gaudiria tant en una tenda dietètica o... comprant. Sí, veient, doncs clar, des de les algues, productes deshidratats, que molta cosa oriental, perquè també tenim... és una dieta que a mi sempre m'ha... m'atreia perquè, bueno, també saps que nutricionalment està molt bé, el passat potser abusant molt del peix o saps que també s'estan carregant molts mars i això, però bueno, les xifres i els anàlisis i tot, doncs ho dona, no?, de que els japonesos diuen sempre que són les persones més velles, no? Més velles, que duren més anys, no? I tot això que dius, Catalunya també durem molts anys per la cuina mediterrània. Tenim una bona cuina, no, aquí, Joan? Sí, no. Tenim tot producte, proximitat. No som conscients de... I sí que ser sectari, de dir, hòstia, no menjo carn, no menjo allò, estem en un punt del món que dius, hòstia, sí que... o sigui, el tema de la indústria càrnica o tot està molt desfasat i per mi la principal motivació és que ja que hem de fer servir productes d'aquests perquè, bueno, tenim un restaurant, sí que el que no suporto mai és que algú se'n faci malbé, saps? O sigui, el malbaratament ja és el colmo dels colmos, no? Molts xifres. Molts xifres que vaig llegir l'altre dia, segons la FAO, s'està produint aliment per 12.000 milions de persones, o sigui, el doble del que som al planeta, i es tira la meitat de la producció. Falta cultura, falta pedagogia, tot això. És horrible. Parlant de la cuina vegetariana, tu que ets creatiu, imaginatiu, també pot ser això, perquè hi ha gent que es pensa, no, Antònia, aquests mengen bledes, mengen bròquil i amanides. Ja està. Joan, segur que... explica'ns algun plat que tu tinguis... Sí, no és que ho tinguem... Tirem molt de verdura a la brasa, que també, doncs, bueno, saps...
Passa que després, al tenir la vessant de dins del mateix restaurant, dues cuines, tenim, doncs, bueno, hem agafat un grup que, bueno, de tant en tant, doncs, ens demanen que els hi fem un menú vegetarià i després, doncs, hi ha plats que igual s'instal·len a la carta perquè, i bueno, fem servir de la voluntat. Tenen sortida, no, suposo? Sí, sí. En aquest menú vegetarià què podríem trobar? Vinga, va. Bueno, clar, m'agrada molt jugar a vegades amb els noms i, i a vegades, doncs, clar, el que posa en la carta o en el menú, doncs, hòstia, de lo que et posa, el que et trobes en el sí, plat... Sí, perquè a mi m'han dit ulls de mussol, tens ulls de mussol, no? Sí. Perquè Sant Quirze, els mussols, són molt típics. Sí, és el nostre patró. I l'ulls de mussol és vegetarià? Sí. Però ostres, no ho faria mai, no?, de guisar o de cuinar uns ulls i menys d'un mussol, perquè els estimo molt. I, bueno, va sortir d'això de dir, doncs, tant podien ser... de vaca, com de conill, com de... Però, bueno, com que la mida, doncs, i sembla que t'estigui mirant, doncs, a partir d'aquí, res, un xampinyó farcit d'una crema de tofu amb una pasta d'olivada, o una oliva sencera, si vols, i res, no deixa de ser... I sempre jugant amb els noms, i interactuant amb això. Antònia, tu menjaries els ulls de mussol aquest, I tant. Fa bona pinta, I aniré, Ja aniràs. Què ens has portat avui, aquests... panets, aquests pans de calçot. Sí, això que parlava del malbaratament, a mi és una de les coses que, encara que hi hagi de dedicar 5 o 6 o 10 hores de... Me'n falten sempre, no? Però, bueno, doncs, dels calçots, com que tenim una producció, intentem doncs, cada cop... Teniu un hort al costat, no? Sí, intentem doncs, cada vegada tenir més productes nostres, que potser jo li dono molta importància a la crisi que potser hem passat aquests anys, perquè també... doncs, intentar això, ja no només la carn, sinó el transport, tot el que es perd pel camí, no? Dius, hosti, pues, i la frescor, perquè és molt important, no? Acabat de collir, hosti, tu proves aquests calçots, que té un risc, són tan bons d'entendre's que has de vigilar el cobre els perquè se't desfan, no? En canvi, els que compres, doncs, ja han voltat més, ja estan més preparats per aguantar. I dels petits, clar, veiem els calçots tot macos amb un farcell i d'allò, i després... O sigui, de cada 3 de grans te'n surten 10 de petits. Clar. Tots aquests petits, doncs, després ens dediquem a anar-los triant i aprofitem, doncs, bueno, des de les puntes verdes per fer una salsa, que aquesta a vegades ens queda un pèl més verda, però per donar, doncs, com el color de la tija, i a baix una mica de romesco, que s'acaba, fa la crosta amb el pa. I aquí què porta, aquí? Què porta? Una farina? Què porta? Sí, és una farina molt bona, i després el calçot sofregidet, i deixem que fermenti ja amb el calçot a dins, i el calçot una mica tebió, perquè així activa ja el ferment, i, bueno, i després que tingui una llarga fermentació en l'obrador, que no hagi de córrer, no? Clar, fantàstic. I després agafa un gustet que dius que és de calçot, però no sabries imaginar-te quin gust. Identificar ben bé el què, no? Després, clar, hi ha mil sortides, no? Perquè després l'obrim, posem una miqueta de xai o de cansalada així en saltejadeta, com si fos un kebab, i tu menges tot el que seria una calçotada, no?, amb un panet. Clar, això seria l'imaginació, el poder de la cuina, no? Sí, clar. I l'ajuda d'optimitzar recursos i productes des de les arts. Després tenim mil plats, ara el calçot per nosaltres és el... És un producte, sí, i has d'aprofitar les arrels, les tiges verdes, que també tenen molts nutrients, i les arrels igual. Clar. Les arrels, té molta feina de rentar-les, però clar, quan tu arrenques un calçot acabat de collir... Però i què fas amb les arrels? Això és nou, ara m'has quedat sorprès. Sí, les arrels, bueno, nutricionalment jo crec que han de ser un pepino, te les menges i sembla que et mengis un bistec, no? Perquè és allò que té molta... És el que està més en contacte amb la terra i és per on entra tot el... A part de les fulles verdes de dalt que pugui tenir... I clar, té la feina de rentar-les, però després les deixem hidratar unes hores perquè tornin a agafar tot i així. Clar, quan tu has triat molts calçots i et quedes amb una muntanya d'arrels així, sí que tot torna a l'hort, perquè sempre fem compostatge. Sí. Tanquem el cercle una altra vegada i les pallofes també tornen a l'hort, es llaura. Sí. I tanques el cercle i clar, doncs allò té una feina, netes, una mica enfarinades i fregides, i és un contrast per qualsevol... Per una crema de calçots, per exemple, que és el que fem, una crema de calçots amb una espuma romesco i després el niuet d'arrels a dalt. Ostres, Antònia, fas una cara, et fas uns ulls que dius, jo això sí que m'ho menjo, això sí que m'ho menjo. Sí, crec que sí. Per cert, la cuina vegetariana també pot ser creativa, com diu el Joan. Què has menjat tu avui? Aviam, l'Anna ens ha dit que no és vegetariana, però ha menjat vegetarià. Vale, jo he menjat avui, bueno, principalment una amanida molt completa, vale? Que portava una mica de tot, el bocat, tomàquet xerri, pastanaga ratllada... Ai, com es diu? Ara no em surt el nom.
lo vermell, remolatxa. Remolatxa, no sortia. Sí, sí. Uh-huh. Remolatxa, bueno, molt complerta. Uh-huh. I després he fet, es diu dalt de llenties, no sé si sabeu el que és. Ens expliques? Sí, bueno, és llentia guisada, però amb espècies, vull dir, van de portar pebrot vermell, pastanaga, ceba i tomàquet, tot això com sofregidet, llavors després porta la llentia i després porta cúrcuma, gingebre, comí, pebrot vermell, sense que no sigui picant, perquè el gingebre ja té una mica de picant, i llet de coco. T'agrada la cuina? Sí, molt. Ah, doncs que ho estic veient, sí. Perquè ho estàs vivint. Ho estic vivint. Sí, molt. Mira, a més, és el que bueno, ell comentava, i sí. A mi també, que la cuina vegetariana també és molt rica, vull dir, clar. Pots fer molts variada, plats, no? Molts diferents, molt variats, sí, gustosos, sí. I no té que ser una simple avorrida amanida. I sosa, eh? Inclús sí. Una amanida pot ser boníssima, perquè també li pots fer una vinagreta, bé, sí, sí, sí. Jo què sé, li pots donar molts... Amb la imaginació pots fer moltes coses. Sí. Ara anem al carrer, aviam la gent que en pensa de la cuina vegetariana. Han sortit i veiem què ens diuen. Es que yo como de todo, yo no tengo ningún problema. Hay ventajas y desventajas, depende de la salud de cada quien, ¿vale? Bueno, no sé, la verdad que soy que pienso, pues creo que una alimentación sana, pero no estoy muy a favor de eso, eso tampoco, soy muy carnívoro, ¿sabes? También, pero bueno, pienso que es sana. Doncs l'alimentació vegetariana penso que és algo que és necessari. L'únic que no veig malament que es combini també una alimentació més variada, ja que sigui carn, peix, el que sigui. Hi ha gent que demostra que realment sí que és així. Bé, suposo que això depèn de la persona, no? Si la persona està disposada a acceptar-ho, doncs perfecte. Jo crec que sí que es pot, amb temes doncs, més vegetarians, temes de verdures i aquestes coses, doncs suposo que sí que frites, etc., sí que es pot cobrir. L'únic que això també depèn de la persona, jo crec. Bueno, la respecto perfectament, no hi estic gens ficada, vull dir que en realitat no, vull dir, conec poca gent que ho sigui, i bueno, em sembla bé, vull dir, ho respecto, jo no ho soc. Mira, l'únic que sé és que per bé o per mal sí que conec gent professionals del tema sanitari i tal, i no hi estan gaire d'acord. Aleshores, a les poques converses que he pogut tenir amb professionals, metges, òbviament, bàsicament, no hi estan gaire d'acord. Anna, no ho sé, aviam aquesta senyora... No, això, potser... sí, que és interessant això. És interessant, et dono la paraula, va. Doncs, si no hi estan d'acord, probablement és perquè falta informació. Clar. Així de clar. Jo m'he trobat alguna vegada, és que fa poquet em vaig trobar una noia embarassada, que ja tenia el bebè, sí. I em va explicar, no, és que jo sóc vegetariana, però durant l'embaràs em van recomanar que tornés a menjar carn i peix. Aviam, això és una decisió molt personal i com a professional sanitari t'ho has de currar. O sigui, si tens una persona... que té unes preferències, ja siguin religioses, ètiques, el que sigui. L'has d'ajudar perquè bueno, tu curres i li completes el que li falti amb l'alimentació, suplementació, el que faci falta. Clar, clar. Però saludable és, està més que demostrat, és més. Mm-hmm. És que així com el Joan deia, la dieta mediterrània, que aquí no la fa ningú, justament tenim un problema de salut brutal i més amb els nens, que és molt preocupant. O sigui, hauríem de potser recuperar una mica tot això. Clar. Però és que estem a un punt que hi ha tants patrons alimentaris que són saludables. Clar, clar. Vale, la dieta vegetariana, per exemple, dèieu que fa uns anys era molt raro, però és que hi havia molta gent també vegetariana. Sí, bueno, molta no, però molta hi havia. No, però sí que hi havia. Sempre hi ha hagut. I sempre. Per sort, si tu fas una petita búsqueda per un buscador d'aquests d'articles mèdics o científics, de dieta vegetariana justament hi ha forces. Clar. Vale? Clar, i tenim clar. Molta evidència. Falta el que dius, una mica de pedagogia, falta una mica falta de consciència. Informació. Que tot i així és cert que és difícil aportar certs nutrients, no? Clar, amb la presentació que dèieu, és difícil aportar la proteïna. Bueno, jo crec que no és difícil, realment no és gens difícil. El problema és, el problema és que tu quan, per exemple, l'Antònia diu jo soc vegetariana, doncs molta gent dirà, oi, com aportes les proteïnes? Doncs és falta d'informació, perquè si tu cada dia tens llegum, cereal, fruit sec, a part de la base de fruites, verdures i hortalisses, que qualsevol patró alimentari que tingui aquesta base ja és saludable, no? Sí. Clar. Llavors, i també fugir una mica, perquè el que passa, penso que, com que s'ha posat més de moda, la indústria alimentària s'ha tirat al carro i vinga, ara, productes vegans per aquí, productes vegans per allà. I, això, i la cosa no és així. Al final acabem menjant processats igual. Llavors hem de tornar a prioritzar un altre cop això, llegums, cereals, fruits secs, clar, i la base de fruites i verdures. Sí. Però tothom és conscient, siguis vegetària o no, que si tu menges fruita, menges verdura i menges llegum, és sa.
Sí. El de sempre, no hi ha ningú que diguis, no, això no sap. Però el llegum també s'ha vist que tampoc és imprescindible. Jo soc molt pro-llegum, eh? Sí. Però s'ha vist, per exemple, la paleodieta, sí, que és un... Bueno, fa els últims anys també s'han fet molts estudis, també s'ha vist que és molt saludable. Clar, clar. Perquè el llegum té unes certes lectines que poden ajudar a inflamar l'intestí. Sí. I en algunes persones, en algun moment determinat, pot ser útil, clar, no posar-ne. Però això, que sí. Això l'important, Anna, és que la gent que tingui dubtes que es posin mans a professionals, de dietistes, això nutricionistes, i que vagin i que assessorin. I si el professional no en sap prou, quedaria bé. Quedaria bé, ja està. Perquè per això teniu una carrera, per això sou professionals, i cada persona té un metabolisme i com treballar això. Joan, jo no sé si tu al restaurant, des que hi ets, o quan eres petit estaves amb els teus pares, cada vegada has detectat més persones que són vegetarianes, perquè, per exemple, a l'època dels teus pares, no sé si demanaven menús vegetarians, com està passant ara. Has vist un creixement? Sí, home, ja es veu al carrer i es veu amb, ja et dic, amb tot el... Sí. El passa que és això, potser un pèl massa s'han aprofitat de la indústria, sí, clar, que, com sempre, que tant és un processat, sigui per vegetarià com sigui per un carnívor o sí, per un, sí, saps, que dius... Hem de fugir una mica de molts elaborats, no? Que també a la llarga també hi ha moltes coses que hi ha estudis que tampoc no ens diuen ben bé, no saps... Que no ho aclareixen del tot. No, i clar, i sí que n'hi ha que ja fa molts anys que es fan servir, però bueno, sí, i per donar vida al producte, quan dius, hòstia, el producte, quan veus les dates de caducitat o d'allò, ja pot estar ben conservat que hòstia, no... Que té productes de conservants allà, sí, sí, clar, sí, clar. Anna, per exemple, en el cas, aquest programa és un programa dedicat a la gent gran, vegetarians, gent gran, com ho portaríem? Va bé, no va bé, recomanable? Molt recomanable, perquè ja dic, és una dieta que si està ben pautada, sí, és tan o més saludable que qualsevol altra, i a més ens ajuda en el maneig de certes patologies, o sigui, vale, pot ser clar, adequada, clar, però s'ha de treballar... Bueno, primer, una cosa importantíssima que no podem sortir d'aquí sense això, s'ha de suplementar la B12. La B12, la B12, sí, és molt, molt important. Sí. Com ho podem fer-ho? Suplement, perquè fins fa poc... O sigui, s'ha de suplementar. És que, a part, vale, vull dir, si no suplementes, o sigui, un vegetarià, s'ha de suplementar... Bueno, fa uns anys no suplementaven els ovolàctics, no, vegetarians. No, els ovolàctics no. No, però ara s'ha de suplementar. Sí. Com ho fas tu, Antònia, per la B12? Bueno, ella, ara no me'n recordo del nom de... Bueno, són una... La B12 és la xenocobalamina, que és la que s'absorbeix millor. Sí, sí. El que recomana és una dosi, una megadosi setmanal. Llavors, vale, assegurem... Que la B12 entra ja directa, entra directa. Exacte. També, evidentment, per la gent gran, també per als esportistes, també, les embarassades és important. Embarassades, nens... Clar, per tot. Tot i que també penso que és important que amb un nen petit, si la família decideix que aquell nen sigui vegetarià, que li facin una petita exposició al peix i als làctics, per si hi hagués algun cas d'al·lèrgia. Ah, vale, això és molt important, també. Clar, clar, clar. Per això tenim els professionals. Bàsicament, ja estem a punt d'acabar la primera part, quins aspectes saludables podríem dir que comporta ser vegetarià? Quins creieu que són els més importants? L'Anna i després l'Antònia, mira, no passa res. Una miqueta el que hem dit abans. Mira, per exemple, hi ha una reducció del pes, en general. Sí, que això l'OMS ho diu, eh? Sí. No hi ha, jo he llegit que, en principi, no hi ha vegetarians obesos, i això l'OMS està lluitant una miqueta. Bueno, ara hi ha una nova corrent de Gordi i Veges. Sí. Ah, sí, Gordi i Veges, mare, no acabaríem mai. No. Sí, sí. Bueno, el tema és això, és com tot, pot estar bé, perquè unes patates, sí, fregides i un dònut és vegetarià i vegà, bueno, si clar, vols. Clar, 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 això hem de mirar-ho. Però bueno, el pes, cardiovascular, càncer, el que ha dit una miqueta, sí, tot i que càncer, les últimes evidències, hi ha una miqueta de polèmica amb quins sí i quins no, però bueno, yeah, en realitat, que és el més important, és que hi ha una baixada de la mortalitat per qualsevol causa. Punto. Amb els 22 anys que portes com a vegetariana, com et sents, què penses, com ho veus? Contenta perquè continues? Sí, contentíssima. Vull dir, jo vaig sentir molt millor, amb molta més energia, i no només físicament, sinó també mentalment. Vull dir, és com... Com si et sentissis més neta, no? Clar, interiorment, clar. No sé com... Bueno, interiorment i psicològicament, també, no? I psicològicament, mentalment, exacte, com que tens més capacitat, clar, mental. I bé, jo, per mi, jo ho recomano a tota la gent. I el que deies de la gent gran, doncs principalment, perquè precisament la gent gran que té molts problemes, sí, de colesterol, de sucre,
de tot, per ells principalment potser no cal vegetarianisme cap allà, allà radical, exacte, però per exemple em sembla molt bé la idea dels dilluns sense carn, exacte, baixar el consum de proteïna animal, això ja fem un bé pel planeta i per la salut en general. I un altre bé, no sé, ja estem a punt d'acabar, la primera part, l'economia, com va l'economia, perquè en principi la fruita, les verdures, el llegum és més barat que, no, Joan, que un entrecot, un filet, em sembla, no?, més o menys. Tu que toques els preus de mercat, no? Sí, però segons a quines varietats de llegums, saps? Tampoc són barats. Sí que el tema és que et condeixen molt, no? Perquè, clar, amb un quilo en pots fer molt, no? Sí, però, no sé, aquí tenim mongeta del ganxet a la comarca i el cigró petit, i tot això. És un llegum molt, molt, molt escollit, no? Que també... que aniria a posar un preu que no... Home, passa que, clar, després el més genèric, doncs sí que hi ha... Molt més econòmic. Digue'm, Antònia, abans d'acabar. I també entraríem aquí amb les verdures ecològiques, que llavors, clar... Mira, m'ho deixes perfecte, perquè a la segona part parlarem de la fruita, de les verdures, de tot el tema que és ecològic, i també el Joan ens parlarà del producte de proximitat. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Tornem a estar aquí després d'aquesta petita pausa. Avui estem parlant de la cuina, de la dieta, de l'alimentació vegetariana. Tenim més informació, en tindrem molta més, però també el públic ens explica on tenen alguns dubtes. Mari Carmen, tens algun dubte relacionat amb la cuina vegetariana? Pues sí, la verdad es que quería saber cómo recuperar la proteína si no comes carne, pero sin tomar legumbre, porque la legumbre me cae fatal. Te cae fatal. Sí. ¿Cómo pueden hacer eso, Ana? ¿Te cae fatal toda la legumbre? Guisantes, las lentejas rojas, también. Todas. Vale, todas. Vale, no pasa nada, no hay nada imprescindible. Realmente, a nivel de proteína completa, así que hace unos años pensamos que teníamos que hacer combinaciones siempre, cereal-legumbre, cereal-fruto seco, vale. Ahora sabemos que hay algunos alimentos vegetales que tienen proteína completa, los garbanzos, las judías blancas, que no te sientan bien, pero también el trigo sarraceno, la quinoa, el chía, las semillas de chía, de lino, los anacardos y los pistachos, por ejemplo. Y también, si no, intentar recuperar tu microbiota intestinal o tu permeabilidad intestinal. Yo no sé si tienes alguna patología de base o algo. No, estoy tomando probiótico. ¿Y tomas alguna otra medicación o tienes algún...? No, ahora estoy con la espirulina por las mañanas. Vale, pero no tienes ninguna patología de base. No tomo ninguna ¿Y medicación. ¿Y te suplementas en B12? B6. ¿Y la B12? Es doble. Magnesio con B6. Vale, no, pero claro, la B6 es importante, pero no, tomando hojas verdes y tal, no creo que tengas ningún déficit. Sí. La B12, cuidado. A ver, como carne, pero muy poquita. Vale. Como carne, pero poquita. Poquita. Vale. La idea es ir dejándola. Pero vale. Claro, entonces, no sabía cómo complementar. Ves pensando en suplementar la B12 y, bueno, ya te, luego te digo algún libro o algo que te pueda ayudar. Bueno, luego que te quedáis, fea un café, vale. Y lo que sea, y que lo que explica. Vale. Sí, gracias, gracias. Ana. Gracias. Ah, bueno, ahora sí que nos expliques el tema de les mandales, el taller de mandales que feu. Primer, què és una mandala? Mira, el mandala és simbologia sagrada, és geometria sagrada. Està composta, o sea, nosotros, nuestro cuerpo, está compuesto de geometria sagrada. Por eso es tan importante. Entonces, pintar mandalas, pues te ayuda a estar en equilibrio, te ayuda a tu autoestima, a recuperar tu autoestima, a... Los mandalas son muchos colores, ¿no? Colores, colores, colores. Sí, trabajamos con los colores, es lo principal, las formas y los colores. Los colores son importantes porque el color, aunque no nos lo parezca, hasta en la alimentación es importante. Cada color trabaja también una parte del cuerpo. Porque tenemos los chakras, eso ya lo conté la otra vez que vine. Tenemos 7 chakras, cada uno es de un color, y nos está trabajando partes del cuerpo, órganos, también importantes. Cuando pintamos mandala, lo que hacemos es que el cuerpo, la mente, recibe esa información de esos colores y va trabajando con todas nuestras partes que tenemos bloqueadas, que necesitamos desbloquear, y nos ayuda a sanar, sobre todo, a ellas les viene muy bien para trabajar la mente, ¿vale?
porque mira, en los talleres de memoria también se los hacen hacer. Clar, clar. Los niños en las escuelas también los están haciendo ahora, sí, en estas escolares. Dona resultat, está comprovat. Anem a esta senyora. Exactamente. A ver, aquesta senyora, el seu nom? Hago mandalas porque ¿el nombre? María Josefa María José, Cortés. ¿Le relaja? Me relaja mucho. Y aparte de eso es que me gusta mucho pintar. ¿Le gusta mucho pintar? Muchísimo, muchísimo. Llevo ya 3 cursos. Sí. Y los que seguiré. Hasta ver cuando ya dicen... Pero va, va porque está motivada, porque le agrada, ¿no? Sí, me agrada mucho de hacerlo. Le agrada mucho. Pasen sí, por aquí, sí. A ver, otra señora de aquí. A ver, venga, por aquí atrás. Venga, no, yo no, yo no, yo no. Pintar mandalas y micro no. Vale, aquí esta señora, sí. ¿Usted también pinta mandalas? También. ¿Qué, cómo se llama? Encarna. ¿Y cuántos años fa que va? ¿Años? Dos. ¿Dos años? Sí, uno o dos años. Uno o dos años, sí. Sí, sí. ¿Y le agrada anar a mandala? Sí, sí. ¿Quins dies va? Los viernes, hoy teníamos que estar allí. Bueno, pues estáis aquí. No estáis ahí, estáis estamos aquí. Ja està. Però també va bé sortir i venir la tele. Sí, sí. Vostè creu que menja sa? Come bastante fruta, vegetales, fruits secs? La verdad que llevo una dieta muy, muy desequilibrada. Acostes al micro, acostes al micro. Vale, muy desequilibrada. Sí. ¿Por qué? ¿Com menja? Pues menjo muy mal. Menja mal, de todo y mal. Y mal. Pues a ver si con el mandala, Mari Carmen, se reequilibra también la comida. Ahora, un poquito de... hacer una pregunta a... ¿Cómo se llama? Antonia. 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 Que si todo el mundo deja de comer carne, bueno, gallina, entonces la granja, ¿qué hace? Los granjeros. Bueno, pregunta aquí. Va, ahora bueno, responde. A ver, es una opción personal. Yo personalmente no hago proselitismo, es decir, que cada uno que haga lo que quiera, vaya. No, y a mí también esto no pasará de la noche al día. Claro. O sea, los pollos y los granjeros pueden estar tranquilos, ¿eh? Aparte que los animales también tienen su vida también se acaba, es decir, claro. Naturalmente, no hace falta matarlos antes de tiempo. Es decir, ya llega un momento que se mueren. Sí, y de sí. Hecho, los, muchos de los animales viven muy poquito tiempo. Vale, anem un micro més cap allà. Aquella senyora, tenia algun dubte? El seu nom? Jo sóc Mari, sí. I el que m'agradaria és això que dius tu, Antònia. Digues. No sé, vull dir, jo vaig néixer en un poblet preciós de la part del Bierzo, i allà, pues, quan era petita, bevia la llet de cabra acabada de sortir, i amb castanyes, vull dir que més natural no podia ser. Aleshores, jo crec que tot això d'aquestes arrels les portem a dins. El que passa que després vens aquí a la gran ciutat, a la Mole, i estic molt d'acord amb el que tu dius. Si com a mínim fos natural, doncs tot seria més natural. Però és que, esclar, entre que els fan créixer, en que coses que no sabem el que porten, aleshores s'ha... queda molt poca cosa. Però tu creus si mirem... però igual anem de camí, eh? De camí, ara parlem de l'ecològic, sí, sí, que anem una mica de camí. Que això és el que hem de fer, estar oberts a tota aquesta cosa que ve en benefici nostre, perquè és un benefici per nosaltres. El que passa ambient, que trencar mollos costa, no? Costa una mica. Sí, costa sí. Una mica. Però jo crec que mica en mica hem d'anar obrint-nos i veient, escoltar el nostre cos. Clar. Perquè això és el principal. Pues anem a taula, perquè aquí l'important, primer, que diu aquesta dona, clar, canviar de la nit al dia és difícil. I quins consells podríeu donar a persones que ens estan veient, ens estan escoltant i diuen, m'interessa, però com començo? Com ho faig, això, Anna? Per baixar consum de carn? No, per començar a ser vegetarians, com ho faig? Això, per baixar consum de carn, no? Sí. Bueno, jo penso això que és potenciar aliments que porten proteïna vegetal, com els llegums, els fruits secs, perquè llavors ja directament et ve menys de gust menjar carn, baixar sucres, processats, etcètera, perquè si ens fem vegetarians però no baixem, si no millorem la qualitat del que mengem, seguirem menjant la mateixa merda. Es pot dir això per la tele? Sí, es pot dir que vulguis. I llavors preocupar-se una mica sobretot per la qualitat. Si volem seguir menjant algú de carn, que sigui de qualitat, que no sigui de criança d'aquesta intensiva que ens estem carregant moltes coses. I parlant de... Bé, és això, sobretot buscar qualitat. Ara anem a buscar dintre aquesta qualitat, seria l'alimentació ecològica. Com ho podríem explicar bé i breu per entendre què és l'alimentació ecològica? Vale.
Jo penso que hi ha aquí una cosa que confonem, perquè realment l'origen de l'alimentació ecològica és per protegir el planeta, o sigui, a nivell de medi ambient, i que de rebot s'està veient, alguns estudis diuen que sí, alguns que no, que són millors per la salut i tenen més nutrients, etcètera, etcètera. Però, com tot, al final acaba sent un problema polític, i a nivell de legislació, des del meu punt de vista, hi ha molts buits. No sé què penseu vosaltres. Però cada vegada trobem més botigues de menjar ecològic. Sí, clar, però també, si hem de menjar una... si hem de comprar una cosa ecològica que ve de la Xina, que els terres estan contaminats, que ha passat 10.000 quilòmetres amb avió, amb tot el cast de recursos de combustibles fòssils, doncs jo no li posaria el cim. Clar, aquí no. Tu, Joan, que vas a comprar, tu ets una persona de consum de proximitat, com diuen, de quilòmetre zero. Tu tens l'or al costat, però clar, amb l'or no dones no cobreix tot. No, sí que a vegades hi ha alguns productes que mira, els gastes i saps que no. Però, bueno, després és poder donar o assessorar al client a dir-li, mira, avui, no sé, aquest cap de setmana tinc 10 enciams que s'han d'acollir. Doncs cada taula en menjarà un i quasi va sencer, no? I a vegades no has tenir els netejo gairebé tampoc, com que tenim un cultiu també ecològic. Molt sostenible. Però el que passa és que, clar, l'ecològic, hosti, és una cosa que sí, pot ser ecològic, però clar, les contaminacions creuades, tot el que hi ha en l'atmosfera, ara, doncs intentes fer-ho, no? Jo, la terra, tocar-la el menys possible, tot el que... O sigui, és bastant anar al revés, no? De tot el que s'ha fet sempre, o el que la indústria... Passa que, bueno, jo he agafat moltes coses d'invernaderos, de produccions integrals, bueno, allò que són molt productives amb invernaderos, i són tècniques que tu les pots aplicar en un cultiu més tradicional, no? Clar. I també, doncs, potser no gastes tanta benzina a l'hora de fer anar el moticultor, si has de llaurar alguna cosa, llaures a mà... tinc un asa que l'estic ensenyant a llaurar. Tens un asa? Sí. Ostres, que fort. I costa, perquè bueno, no tinc el temps que voldria. Si haguessis vingut, l'haguessis portat al programa. No, ja hagués vingut ja, que és molt catxondo. Però haguessis tingut que sortir un parell de dies abans. El diumenge va la passada, però... Poder s'enquir-se, però a veure com es porta, perquè és molt salvatge. I bueno, però és això que... Clar, poder tenir una alimentació ecològica per tothom, el que arriba al mercat, o sigui... per culpa de la llei, la legislació que hi ha, o sigui, serà ecològic però tindrà antibiòtics. Serà una coliflor ecològica però farà 2 mesos que està acollida. Que també s'estan aprofitant molt de tot això. Clar, i això hauríem d'estar, Antònia, hauríem d'estar informats, no? Perquè, clar, les empreses es tiren a sobre de... és la moda de l'ecològic, doncs creem ecològic. Jo, per exemple, avui estava mirant unes galetes que posava alta contenció en fibra i no arribava al 3%. I ara... Bueno, és que... Clar, és màrqueting total, no? Tu on sols comprar aquests productes? Perquè tu també mires que sigui ecològic, sigui sostenible, que sigui bo. Bé, jo és que compro la meva pagesa particular. Ah, tens una pagesa per tu. Sí, bueno, per mi no. Bueno, sí. Bé, clar, jo soc de Sabadell i compro al mercat central de Sabadell i allà hi ha una... Bueno... No sé si es pot dir... Pot dir el que vulguis. Exacte, que es diuen la feixa verda, i ells són pagesos, vull dir, venen la seva verdura i fruita ecològica, van els dijous i els dissabtes, vull dir que no la compro al súper, la compro a pagès. Llavors, clar, penso que és diferent. I més la temporada també, ets a veure els colors, saber el que toca en aquell moment. Això és més important que no pas a l'adulta. Clar, perquè cada temporada té el seu producte, llavors també... Depèn de... Si és la fruita i la verdura de temporada, també està millor de preu que si compres... I té més vitamines i més minerals. I té més vitamines, exacte. Jo quan parlo de la B12 m'esgarrifo perquè penso... Hòstia, si és que potser allò que dèiem de la pastilleta, que amb allò ja en tindrem prou... I em fa una por perquè jo cuino gràcies al producte de temporada i que cada vegada, hòstia, prefereixo treballar... perquè la gent es doni un gust. Jo alimento, però m'agrada que sigui alimentar per més del cap de setmana, saps? Que no de diari, doncs mira, cadascú... Que gaudeixi de la cuina, no? Ara parlant de productes de proximitat, productes... Ara, Joan, què tindríem que dius? Ara és el moment, dintre de la cuina vegetariana, què podem comprar?
tenim carxofes, que tenim moltes coses. Sí, home, i també hi ha els bolets també de primavera, que també sí, són molt importants, i són els potser, bueno, n'hi ha de molt aromàtics, a més es poden assecar i sempre és un complement molt, molt natural, perquè primer que és silvestre, si parlem dels silvestres, que després també doncs, podem tenir xitaques i, i molts bolets de cultiu que també estan millorant molt i n'hi ha de molta qualitat. I nutricionalment també poden tenir molta aportació, bé, com que ets tu l'aliment que li dones, i més és molt fàcil fer-ho ecològic també, clar, i sí, hi ha diverses granges que ho estan fent molt bé. I després això, carxofa, des del calçot, i els pèsols, les faves, i menjant-ho tot amb pell, saps? I si no, fer-la entrar d'alguna manera, saps? O sigui, jo... Però després ens trobem el problema, segur que moltes persones ens escolten i diuen, ostres, a mi em diuen que la poma l'hem de pelar per als pesticides i tot això. Però bueno, el que deia una mica l'Antònia, el mercat de Sabadell, el mercat de Terrassa, i suposo que tots els mercats, és de proximitat, tenen producte actual, que la majoria no ve de fora, aquí a Terrassa tenen una sort que pot vindre d'Ullastrell, llavors vindre dels pobles, i a més és també la proximitat de parlar amb la pagesa, amb el client, no? Això també, Joan, també es valora, no? Sí, no cal que sigui una poma perfecta, saps? No, clar, clar. Amb esgarrigues, com vas a... Clar, molts cops hem d'anar a comprar llocs i ja et diuen, hosti, és que aquesta mandarina no me la... Quasi bé que te la... Si et quedes això, te la regalo, perquè aquesta és que té unes marques, dius, hòstia, això té unes marques, si brillen... Igual ho ha fet un ocellet. No, per això, però brillen i, clar, tot ho volem tant... I no és així. I, clar, hi ha moltes maneres d'integrar les pells. Jo el liquat de poma... Sempre també, a l'hora d'enxufar un endoll, també ens hem de pensar que allò no és ecològic, saps? Que també ara tot molt... Jo tinc un vehicle elèctric, però... Sé que no és ecològic 100%, no? Però igual a l'hora... I les mestresses de cuina de tota la vida sempre han dit que a mà tot té un altre gust, no? Sí. Que quan intervé l'electricitat pel mig, saps? Jo la faig servir dia... Perquè és necessària, segons com, clar, ostres. En els restaurants. Parlant de gust, parlant de sabors, Anna, clar, aquests productes de proximitat ecològics tenen altres colors i altres sabors, no? També com la gent que ens està veient, que ens ve molta gent gran, ostres, abans els tomàquets tenien gust de tomàquet, no? O les pomes, i ara no, no? Tampoc és tan així, però a l'ecològic és més. Sí, però és això el que parlava meu, ecològic. Sí. Per una banda, però proximitat per una altra, perquè jo crec que pel sabor l'important és que el tomàquet en si hagi madurat. A la planta. I que no toqui la nevera. Si menges tomàquet ara o durant l'hivern, evidentment, no, no per molt ecològic que sigui, que no ens va bé ni que dels supermercats ecològics no tenen gust perquè no és de temporada. Menges a l'estiu el tomàquet, és el que és bo. La nevera. Sí? És el pitjor que tenim a la cuina. Què passa amb la nevera, Joan? És com una esponja, o sigui... fa com una carrera, o sigui, per ella, o sigui, el màxim, amb el menys temps possible, treure el sabor de les coses, o sigui, un tomàquet, clar, molts doncs, han estat refrigerats, perquè sí, pel transport, per molt de pagès que siguin, i potser els han collit el dia abans, però clar, a l'estiu tens temperatures que està al vespre, segons on els tinguis, has d'anar amb cuidado, perquè clar, l'endemà hi haurà un mosquitet, hi haurà un no sé què, i clar, la que poses a la nevera, és que és impressionant, o sigui, un préssec acabat de collir i el poses a la nevera i al cap de dos dies ja no és el mateix. Els tomàquets més val refredar-los amb aigua i gel si són acabats de collir que no posar-los a la nevera. També tots aquests productes que són més ecològics també són una mica més cars, però també hem de pensar que amb la salut també això també pot repercutir al cap d'un temps, no, Antònia? Tu que mires amb la pagesa. Espera, l'Antònia, ves el Joan, Antònia. Sí, és més evident que, bueno, hi ha una dita que diu que som el que mengem, no? Llavors, sí, evidentment, el que mengem, si invertim, per dir-ho d'alguna manera, invertim ara en l'alimentació... En qualitat. En qualitat de l'alimentació, això, diguéssim, que és com una inversió de futur. Ens estalviarem en metges. Ens estalviarem en malalties i en metges, vull dir, perquè el que mengem és el nostre cos. Sí, sí, sí. Exacte, llavors és molt important. La gent a vegades gasta més diners en altres coses i deixa menys part per l'alimentació i realment el més important és això, l'alimentació, perquè és el nostre cos i la nostra salut. Sí, Joan, anaves a dir alguna cosa. Sí, això que... Hòstia, ara em marxarà del cap, però no, perquè ho tinc aquí, perquè sempre hi penso i dic, hòstia, o sigui, produir ecològic
a nivell econòmic és molt més barat que no industrialitzat. Primer per la maquinària, els pesticides, sí. O sigui, t'esgarrifes el que val un litre de pesticida, o sigui, és molt car, i en canvi, clar, al aconseguir una gran producció, no? Pues, sí. Però a vegades ens trobem, jo he sentit gent que diu, ostres, jo compraria en una botiga ecològica, però clar, comparo preus d'un lloc a l'altre i és diferent, Anna. És una miqueta més, però saps què és el problema? Sí. Que menjar malament és molt barat. Aquest és el problema. Clar. Si menges malament... Si comprem coses superflues, també encareix. Al final. I després jo penso que també és molt més... Bueno, almenys amb la meva experiència, és molt més car comprar la fruita i la verdura ecològica en un supermercat o en una botiga ecològica que en un pagès. Si ho compres al pagès és molt més econòmic. És el lema aquest de més mercat, menys supermercat. Clar. I si utilitzes i tens un tracte setmanal, hòstia, té prova aquestes prunes que d'allò, si t'agraden, la setmana que ve en tindré més, o són les primeres, o d'allò, hòstia, això no té preu. És molt diferent. L'economia de la zona. No esteu portant el debat vosaltres, que ja m'agrada. és fantàstic. Ara anem a fer una petita pausa, així relaxeu, perquè us hi deixem que aneu fent. Ara anem a la nostra secció de recomana, aviam aquesta setmana cap on anem. Sí, aquesta setmana ens anem a l'Auditori, l'Auditori Municipal d'aquí Terrassa, demà mateix, 18 de març, a les 9, concert harmonitzador de Marc Pulido. És un tema espiritual, relaxant, impressionant, i a més, tenim el videomapping aquí que van projectant una sèrie d'imatges relacionades amb la naturalesa. Escoltem una miqueta. Són amb aquestes peces anomenades les viles, que és molt impressionant. I també el 19 a les 6, Poemes i llegendes, l'Orquestra de la Cambra de Terrassa, ens ofereix doncs, un recital amb aquesta orquestra relacionada amb llegendes, amb escritura, tot això a l'Auditori. Cada setmana teniu propostes diferents. De tant en tant, ja ho sabeu, aquí a la Nit dels Savis us farem una pinzellada. Ja ens queda molt poc de programa, 4 o 5 minuts. A mi m'agradaria, ara, per acabar, que cadascú ens digués un plat vegetarià que li agrada a ell. Que li agrada a ell. Dius, ostres, a mi m'agrada aquest. Comencem per l'Antònia, perquè ella és l'especialista. Un que diu, o dos, dius, mira, a mi el que m'agrada més és aquest o l'altre. Així l'Anna i el Joan s'ho van pensant. Vale. Doncs està inclús, perquè li agrada a tota la gent, una pizza vegetariana. És molt fàcil de fer, pots fer que... Jo, de fet, ho faig tot, la massa, tot, el sofregit del tomàquet, tu pots fer tot, les verdures, i inclús li pots posar, si menges lactis, formatge, i una pizza vegetariana és boníssima. Clar, és que aquí li pots posar moltíssimes coses. Tot el que vulguis, no? La creació, la imaginació... Exacte. Joan? Sí, a mi me l'ha tret de la boca. Ostres, ara! Pizza de calçots també és molt bona. Sempre, al cas, en fem una així en forma de mussol i sempre, doncs, ara les orelles són dos trossets de calçot, no? Després una rodanxeta de tomàquet a la panxa, dos de carbassó als ulls... I tot, doncs, i el motllo ja és, i la massa és això, també la fem igual que hem fet el... Però jo em decantaria pels postres, també, una miqueta. Bueno, arrel d'aquests sopars que anem fent així els vegetarians o aquestes propostes, doncs, sempre surten postres que dius, ostres, potser per fer una mica la guitza, no? I bueno, ara mateix fem uns ous ferrats, que és iogurt, mango... Hi ha una xistorra que és de xocolata blanca, i posem avellanes, i té una tonalitat doncs, com si portés pebre vermell, però no en porta, i unes llesquetes de pa que és de brioix, i d'altres que hem anat fent, però gràcies als menús així vegetarians doncs, sempre dius, hosti, a l'últim plat, saps, que girem una miqueta a la inversa, no? De dir, hosti, juguem també una mica, i ja que, clar, no sé, veus coses també a la indústria, en plan... elaborats, que dius, hòstia, és una salsitxa i no ho és, no? Pues, Però jo veig que tu, evidentment, a part de ser bon cuiner, creatiu i imaginatiu, també ets una mica provocador, eh? Una mica provocador, Però, perquè tu provoques, com has dit, vegetarià, uns ous amb xistorra, i és que hi ha el rerefons aquest, eh? Sí, home, i a més és que, vaja, si valores el menjar i veus que està fet amb carinyo i ja pots provocar, no? Perquè després, i la satisfacció de menjar-t'ho, per mi no hi ha res igual, no? Que puguis gaudir-ho així. Clar. Anna, ens provocaràs amb algun plat, aviam? Jo diré un
molt tradicional, em podria dir molts, però m'agraden molt els cigrons amb espinacs i pinyons. Els fas tu? O el meu marit. O el meu marit. Sí. I com els fas, aviam? Doncs simplement els cigrons o els cous tu i els tens congelats, sí, o jo ja vaig una mica a lo còmode i se'ls compro al mercat, o, sí, amb bandejas. Pots congelar per racions, que això és molt còmode, per tal de planificar menús, sí, durant la setmana, sí, tenir coses congelades per racions. I llavors, espinacs frescos, que estan, sí, més bons. Sí. Els salteges, amallets, el que tinguis per allà, li faig els cigrons i els pinyons, és que és superfàcil per començar. Doncs, bueno, acabem el programa així, hem dit tres receptes diferents, imaginatives, creatives i, sobretot, vegetarianes. Digue'm, Antònia. I cuinades amb amor. Cuinades amb amor, vale. Amor, creativitat, clar. A l'amor, quantes coses com a... Un dia farem un programa sobre l'amor, veus? Veus que bé? Sí. Bueno, doncs, la setmana que ve un tema totalment diferent. Parlem de la fira de la gent gran que es farà a Terrassa, que és el 1 i el 2 i abril. Ens vindran aquí, ens explicaran totes les iniciatives, les propostes, i com sempre podeu estar xafardejant a les xarxes socials, que trobareu Facebook, Twitter i de més. Ens veiem a un altre programa L'Any dels Savis. Gràcies. Dieta vegetariana, ètica i més saludable.